Les escoles de la ciutat han participat este matí en el campionat escolar d'atletisme que organitza la regidoria d'Esports i que s'ha celebrat en les instal·lacions municipals de la Partideta, una iniciativa que s'organitza anualment amb l'objectiu de fomentar l'esport entre els més menuts. L'objectiu no és altre que fomentar l'esport entre els més menuts, en aquest cas els escolars, per a que en principi intenten participar en una activitat lúdica, una matinal lúdica, com és les proves d'atletisme. Hem intentat ficar proves de velocitat, proves de resistència i concursos de llargària, alçada i de llançament de pes. Està obert a la participació total, inclús els menudets que pertanyen a infantil, evidentment des de 5 anyets, perquè els altres, si volen participar, també ho poden fer, però de normal són els de 5 anyets. Des de la categoria querubí, que s'anomenem així, fins a la categoria cadet, que són els que estan ja en els últims cursos de primària i de secundària. Els 2 illes també s'hem convidat. Això porta ja celebrant-se des de moltíssims anys. És una de les proves reina, entre altres coses perquè sempre ho fem o a final de maig o principi de juny. De normal ens acompanya l'oratge i els xiquets participen i els pares també venen a animar-los i disfruten també veient-los participar. Al llarg del matí s'han disputat les diferents carreres en categoria masculí i femení segons les edats, des dels querubins, que són els més menuts, fins cadet. Bueno, acabeu de participar en la carrera. Comenteu-nos en quin lloc haveu quedat i un poquet com vos ha paregut la carrera. El segon, i està molt bé perquè has començat bé, però al final m'he fet mal en la cama esquerra. Que ha sigut dur? O t'ho has vist això molt llarg, el recorregut o què? Sí. T'ha costat un poquet? Sí. I a tu què? Tu en quina posició has acabat? Primer. El primer, i què? T'ha paregut fàcil? T'ho has fet fàcil la carrera o què? O t'ha costat un poquet o què? Difícil. Para mí era un poquet, no sé, fàcil. I per tu què? T'ha costat? Ha sigut fàcil guanyar o què? Un poquet. I escolteu, vos agrada això de córrer? Vos agrada l'atletisme o vos agrada altre tipus d'esport o què? A mi m'agrada tot el que és córrer, bici, natació. I a tu què? T'agrada córrer o què? O t'agrada més un altre tipus d'esport? Córrer. En primer. I què tal? T'ha resultat difícil? T'ha costat acabar o què? No, bé. Fa 2 o 3 mesos vaig participar en la de cross, de resistència i vas guanyar també. T'agrada? T'agrada més algun altre esport o què? A més un poquet més el futbol, però també m'agrada l'atletisme. Sens dubte, esta ha sigut una jornada lúdica on han disfrutat de l'esport a l'aire lliure els xiquets i també els majors que han acompanyat i recolzat els participants.